I amb el Barça ja no viatjarà cap a Eivissa Ernesto Valverde, sinó que serà l'estrena en Copa de Quique Setién. Sí, serà el segon partit de Setién amb el Barça. El nou tècnic, el càntabre, està presentat fa una estoneta al Camp Nou. Abans el tècnic ja ha dirigit la seva primera sessió preparatòria a les ordres de la plantilla blaugrana. Sobre la gespa de la ciutat esportiva, Joan Gamper, com a nou entrenador del Futbol Club Barcelona, s'ha estrenat avui. Aquí el teniu, Quique Setién. Ha sortit ben rialler al camp, ha parlat amb alguns jugadors i amb el seu cos tècnic i ha donat les primeres instruccions. Fa pocs minuts el càntabre ha estat presentat de manera oficial com a substitut d'Ernesto Valverde a la banqueta blaugrana. Debutarà aquí cada setmana en Lliga. La setmana que ve, visita Can Misses. Esto ni en mis mejores sueños hubiera podido imaginar estar aquí. Ha sido todo muy rápido. Ayer estaba paseando al lado de las vacas allí en mi pueblo y hoy estoy en la ciudad deportiva del Fútbol Club Barcelona entrenando a los mejores jugadores del mundo.